Bon dia, benvinguts per aquesta jornada en honor d'un membre il·lustre de la casa que ens va deixar fa just un any, en Francesc Vallverdú. Ja vàrem tenir a l'Institut una jornada d'homenatge, però no era promoguda per l'Institut o per la secció filològica, com és el cas, sinó pel Congrés de Cultura Catalana, i això indica, per si no n'hi ha prou, després tindrem altres mostres, l'aspecte polifacètic d'en Francesc, que va destacar en molts àmbits, en moltes comeses. Com que ens han dit que siguem breus, jo ho seré especialment. Jo recordo en Francesc en tres àmbits, un d'ells molt, estic parlant de fa 50 anys, per tant molt antic, quan jo era estudiant de la carrera de biològiques, el 64 o el 65, segurament el 64, i de manera totalment voluntària ens va fer durant alguns mesos unes classes de català. Estem parlant del 64, per tant el cap dels estudiants de la carrera havíem estudiat català de manera oficial, oficiosament havíem llegit i potser algú havia estudiat, però bé, doncs com devia fer amb altres cursos, amb altres facultats, va ser la primera finestra oberta al coneixement de la llengua com calia. I encara recordo una anècdota que no sé si vaig explicar l'altra vegada, i és que un dels dictats que ens feia i després ens comentava per veure els errors que havíem fet, em va donar primer una satisfacció dient que només havia tingut una falta, un dictat extens, però després la coltellada forta perquè la falta era amb el meu segon nom, que havia posat Domènec amb H. Allà vaig aprendre que Domènec, igual que Vic, igual que altres termes acabats amb C, doncs ja no s'han d'escriure amb CH, cosa que m'agradaria molt que alguns coneguts i amics recordessin també, que no és sempre el cas. Bé, aquest és un aspecte personal. Després l'he conegut com a delegat del president Giné, a les societats filials. Va fer una feina molt important. Era una època, estic parlant dels anys 2005, 2006, 2007, abans de la crisi, quan hi havia una inflació de sol·licituds de societats científiques alienes a l'Institut que volien esdevenir societats filials, i la situació doncs, començava a veure's que era complicada, i tant per les societats filials de l'Institut, que doncs, el tracte que va tenir ell va ser molt cordial i molt beneficiós en molts aspectes, com per aquestes societats que volien entrar, i només dues ho van aconseguir des d'aquests 10 anys que esmento, doncs va ser un diplomàtic expert i que crec que a l'Institut li deu molta feina. I després l'última faceta, com a membre, el seu paper a la secció ja parlarà segurament la presidenta, però com a membre de l'Institut, en els plens, el recordo que molt sovint les seves intervencions eren per, de manera doncs, de vegades ferma, de vegades doncs, una mica més pausada, per indicar que no estava d'acord amb algunes de les coses que, com molt sovint passa, no tothom ha d'estar d'acord amb el que es diu des de la presidència o des d'altres llocs. I en tot cas, molt sovint el seu raonament ens feia reflexionar a tots una mica i ens adonàvem que allò que donàvem per sentat, que l'Institut pensava tal cosa, o el ple de l'Institut, doncs no era general, de manera que jo crec que aquest posar èmfasi en alguna visió que no tothom compartia, en alguns casos, en altres sí, naturalment, doncs jo crec que ens va ajudar força en la tasca des de presidència i també segurament els membres de l'Institut. En tot cas, el recordarem, i jo personalment, amb un gran efecte, no només per aquest episodi llunyà, jo el vaig conèixer llavors i no el vaig tornar a veure fins a finals dels 90, quan vaig ingressar a l'Institut, i per tant vaig tenir una gran alegria de retrobar-lo aquí. Res més, moltes gràcies, presidenta, és el teu torn. Bé.
Bé, nosaltres, els membres de la secció filològica, no només sabíem que havíem de fer-ho, sinó que volíem retre un homenatge al nostre company, company de secció, amic de tants anys, Francesc Vallverdú. Quan se'ns van avançar altres institucions, ens hi vam afegir, però ja des d'aquell primer moment vam dir que nosaltres, els companys de la secció filològica, volíem encapçalar-ne un altre d'homenatge i que ho faríem just per recordar una altra vegada, per tenir-lo en memòria un any després de la seva mort, aproximadament un any després de la seva mort. És la jornada que ens convoca aquí. Jo no parlaré gaire de Francesc Vallverdú des del punt de vista científic perquè ho faran tots els col·legues, tots els col·legues que parlaran a les jornades, a part de la presentació general de la jornada a càrrec de Joan Martí, coorganitzador d'aquest acte. Però sí que voldria dir, destacant el que acaba de dir el president de l'Institut, és que en Francesc va ser un home molt polifacètic, molt polifacètic. Com sabem, les paraules tenen el seu valor. Per tant, un en diem polifacètic en sentit positiu, uns altres en dirien tastolletes, i realment eren tastolletes perquè li interessava tot. I va dedicar-se a moltes coses, perquè si jo hagués de destacar les característiques que trobaven en Francesc, és que era un home compromès, generós i disponible, que això no passa normalment en aquelles persones que es dediquen a tasques que tenen una gran representació. Era un home compromès. Ens ho mostra la seva poesia, però no només la seva poesia, sinó fins i tot el compromís que ell va prendre en la normalització de la llengua, ja sigui a través de la seva elaboració intel·lectual en sociolingüística, ja sigui a través de la seva tasca pràctica a la Corporació de Mitjans de Comunicació. Era un home totalment compromès amb l'Institut, de tal manera que no va vacil·lar, gairebé no feia, ara no recordo exactament, però feia molt poc temps que era membre de la secció filològica i aleshores president el va posar dintre de la seva candidatura del seu Consell de Govern com a vicepresident. Mai no va dubtar. Era un home molt generós. En Francesc Vallverdú no formava part d'aquestes capelletes que intenten col·locar els membres de la capelleta cada vegada que portava un projecte editorial endavant. I això és una cosa que jo penso que no li agrairem mai prou, perquè en un país petit, una persona que sàpiga integrar diferents colors en una mateixa empresa, és molt d'agrair i no sobren. No n'hi ha tants com perquè puguem presumir en aquest sentit d'un país completament obert a totes les representacions. En Francesc ho era. Quan va fer l'enciclopèdia de la llengua catalana, vam veure com va integrar professors de totes les universitats i, a més, de tots els colors polítics, també. I en Francesc era un home disponible. Era tan disponible que, com ja he dit abans, els dos dies de ser a l'Institut ja va ocupar càrrec. Després va ser comissionat, va ser delegat pel president de l'Institut. En Francesc era un home disponible perquè si no hagués tingut aquest tarannà, segurament la seva tasca de poeta no hauria patit el que va patir amb la seva dedicació. Ell tenia com una doble vida, la vida professional on es guanyava el salari i la seva vida acadèmica, intel·lectual i de servei al país. Però no va vacil·lar en cap moment quan el país li va demanar que posés els seus coneixements lingüístics al servei de la normalització de la llengua i així va estar 20 anys fent d'assessor de la Corporació Catalana. Aquest homenatge, doncs, l'havíem de fer i el volíem fer, perquè en Francesc, a la secció filològica, ha deixat un buit, que és el buit d'aquesta generositat, d'aquesta disponibilitat, aquest tarannà afable que feia que cada vegada que arribàvem a la secció ens rebia sempre amb un somriure i amb una apretada de mans. Moltes gràcies, doncs, per ser aquí. Gràcies en nom dels companys de la secció filològica i avui traçarem, esbossarem més detalladament tot aquest polifacetisme del Francesc Vallverdú. Moltes gràcies.
Gràcies, presidenta. Demanaré ara al senyor Miquel Àngel Pradilla que pugi. Nosaltres baixarem a la primera fila. Bé, molt bon dia a tothom. En nom del comitè organitzador d'aquestes jornades, d'aquesta jornada en honor a Francesc Vallverdú, jornada que coordinem, que coordino juntament amb en Joan Martí, també us vull donar la benvinguda, per descomptat, a una sessió que confiem que siga alhora que entranyable, també ben productiva en l'àmbit del coneixement. A mi em tocarà fer el paper sempre ingrat de controlador de temps, de manera que, tot i que ja ho he advertit prèviament, seré implacable amb la regulació d'aquests espais que tenim assignats, perquè és una jornada molt atapeïda i certament no ens en sortiríem si no ho fes així. De manera que, ja més enllà del protocol, començo directament a presentar-vos la primera de les intervencions, que anirà a càrrec de Joan Martí i Castell. No m'entretindré en cap dels ponents a explicar les bondats curriculars que representen, són tot gent que coneixeu perfectament i, per tant, bàsicament us diré la seva afiliació professional, membre de la secció filològica, de la qual ha estat president, i professor de la Universitat Rovira i Virgili, de la qual també va ser primer rector. Joan, tens la paraula. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. President de l'Institut d'Estudis Catalans, presidenta de la secció filològica, directora general de Política Lingüística, senyora Carme Vilaginés i familiars de Francesc Vallverdú, companys de la secció, membres de l'Institut. Després del sotrac terrible que fou el traspàs de Francesc Vallverdú, en aquesta mateixa institució on som ara, celebràrem un acte d'homenatge, com ha estat dit, a la seva persona i a la seva obra. Per què, podríem preguntar-nos, avui li en dediquem una altra? Són possibles distintes respostes. La principal és que Francesc Vallverdú mereix tots els homenatges com li vulgui dedicar. Per l'obra extensa, rigorosa, variada, que ens deixà com a herència indeleble, i per la qualitat humana que el distingí com a persona bondadosa, noble, sincera, oberta, generosa. Però la que pesa molt decisivament és que la secció filològica ha volgut oferir-li una selecció d'aportacions en honor seu com a prova de gratitud corporativa de la secció per tot el que ell feu, que fou tant, en favor de les nostres obligacions. Quan Francesc Vallverdú ens deixà, els seus companys i amics restàrem tan aclaparats que l'única reacció que tinguérem fou la de tristesa i la d'incredulitat que ja no seria entre nosaltres. No tinguérem esma ni ànims, sinó de pensar que perdíem un col·lega, un amic, savi i exemplar en el capteniment i que el buit ningú més no el podria omplir. No trobàrem forces per retre-li aleshores tots els honors, ni aleshores ni mai no les tindrem per ésser del tot justos amb ell, ja que és incommensurable el que ens deixà com a investigador, com a persona, com a patriota. La Fundació Congrés de Cultura Catalana, com ha estat dit per la presidenta de la secció, ens allargà la mà per ajudar-nos a sobreposar-nos i a contribuir amb una sessió emotiva que organitzar i que ens permeté dir-hi alguns mots. Tanmateix, la secció filològica sabia que quedava pendent un deute inesquivable i l'homenatge que avui li dediquem vol ser una aproximació a saldar-lo. La presidenta de la secció filològica, Maria Teresa Cabré, un cop prengué possessió del càrrec, fou de les primeres qüestions, si no la primera, de què em va parlar a mi. Cal
que organitzem un simposi a la memòria de Francesc Vallverdú, em digué, i voldria que te n'encarreguessis tu d'organitzar-lo. Jo era conscient que una cosa i l'altra tenien un sentit especial. Que calia fer una jornada en honor seu era obvi. Que fos jo qui mirés de preparar-la no ho era tant. Fins i tot era un xic estrany, per una raó molt senzilla. En el si de la secció hi ha col·legues que es dediquen més directament, fins i tot monogràficament, a la sociolingüística. Consegüentment, era lògic que algun d'ells en fos l'organitzador. Però vaig entendre la presidenta i li ho vaig agrair i li ho agraeixo ara públicament. Volia que fos jo perquè havia seguit de prop les relacions que m'uniren durant gairebé 50 anys amb en Francesc Vallverdú i en coneix bastament els punts de coincidència, però també els de discrepància, als quals feia referència fa poc el president de l'Institut. Gràcies, presidenta, per haver-me donat aquesta oportunitat que fa que ara pugui dir algunes paraules d'un gran mestre de la sociolingüística catalana. Però, és clar, necessitava algun suport i l'he tingut sense condicions amb el doctor Miquel Àngel Pradilla, el qual ha estat vora meu en la solució de tots els aspectes de l'acte d'avui. Moltes gràcies, també, doncs, benvolgut amic. Hem de reconèixer, Miquel Àngel Pradilla i jo, la presidenta, que no ens ha estat gens complicat de preparar-lo. Ens ha costat, com era previsible, fer la selecció de les persones que presentaran sengles ponències, ja que hem hagut de fer una tria que ha impedit inevitablement la participació de moltíssims altres especialistes que també ens hauria agradat que avui ens parléssim i que sabem que els hauria agradat de fer-ho, una part dels quals sou aquí presents. Amb la presidenta i amb el doctor Miquel Àngel Pradilla vam estar de seguida d'acord que l'objectiu principal d'aquesta reunió, i ho deia també ara Maria Teresa Cabré, havia de ser, evidentment, el record inesborrable de Francesc Vallverdú. Però entenguérem també unànimament que ens corresponia que es parlés de les aportacions excel·lents, algunes del tot pioneres, en els diversos àmbits en què treballar. Avui n'he descobert una altra, de professor, de persones que es dedicaven a altra cosa que filologia i lingüística. No el coneixia, aquest. Essent organitzadora la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, tenint en compte les funcions d'aquesta corporació, hem cregut que havíem de posar l'accent en la investigació de Francesc Vallverdú, més que no pas en altres vessants personals. Aquesta consideració i conclusió ens feren adonar d'un problema no pas fàcil de resoldre adequadament. Francesc Vallverdú s'ocupà d'àmbits distints i tots igualment transcendents de la ciència del llenguatge. El problema que em refereixo és, esclar, el de la impossibilitat d'abraçar-los tots de manera suficient. No en volíem deixar cap al marge, però tot i així, pretendre aprofundir-los era una empresa que havíem d'abandonar. I pensàrem que era just que sortíssim de l'exclusivisme de la sociolingüística. Som conscients que entre els membres de la secció i de l'Institut d'Estudis Catalans en general, coneixem tots la producció àmplia de Francesc Vallverdú en aquest camp. No solament en fou un expert de primeríssima línia, sinó que n'esdevingué un dels principals introductors en la seva aplicació a tots els països catalans. Algunes persones tenim l'honor de constar com a membres fundadors del grup català de sociolingüística. Tanmateix, sense la capacitat, l'entusiasme, l'empenta, el prestigi de Francesc Vallverdú, no hauria arribat fins on ha arribat aquest grup, malgrat les dificultats de tota mena, especialment de recursos a què hagué d'enfrontar-se, sobretot en els anys dels inicis.
Consegüentment, Francesc Vallverdú n'és el principal fundador del grup. Avui, sortosament per a tots, ha esdevingut la Societat de Sociolingüística Catalana, filial d'aquesta institució. Igualment, sense el seu impuls i sense la seva il·lusió i disponibilitat, no s'hauria sostingut una de les revistes capdavanteres en l'estudi de la sociolingüística no exclusivament catalana del grup i ara de la societat, com és Treballs de Sociolingüística Catalana. Jo diria que és impossible o gairebé de llegir la bibliografia de cap recerca sobre sociolingüística catalana en què no aparegui citat, sovint amb una freqüència francament alta. I no manquen tampoc obres de referència internacionals en què també hi consten resultats de la recerca de Francesc Vallverdú que són teoria universal, és a dir, aplicable a totes les llengües. Tots sabem que conceptes com diglòssia, bilingüisme, conflicte lingüístic, estàndard, estandardització, normativització, normalització, política lingüística, etc., tingueren en les seves exposicions un tractament aclaridor i particularment innovador, que els llevava l'ambigüitat, les contradiccions, les incoherències que encara avui no hem superat del tot. Segurament que tothom sap que fou un home d'edicions 62, entre altres motius perquè, per la generositat de què he parlat, des de la responsabilitat de l'editorial ens demanava que féssim un llibre, que ens supervisessin algun altre, que corredactéssim una enciclopèdia. Aquest tarannà ens obria molts, i m'hi conto, les portes al món de la publicació en moments difícils i, per tant, a la possibilitat d'assajar les primeres passes com a autors. Això no obstant, el que no és tan segur és que generalment es conegui l'enorme dedicació que hi va tenir a causa de la confiança que li feren els màxims responsables d'aquesta gran empresa. Refereixo a Josep Maria Castellet, a Ramon Bastardes, a Josep Corredor Mateus, etc. Una confiança que es guanyà per una sensibilitat peculiar a saber triar què convenia que es publiqués, no ja solament en l'àmbit de la lingüística o de la filologia, sinó també en la literatura de creació, tant la tradicional com la nova, tant la catalana com la universal. Jo vaig tenir el privilegi de treballar amb ell i amb en Joan Solà en l'equip d'assessoria lingüística que formàrem tots tres sota la coordinació de Francesc Vallverdú per a la confecció de l'enciclopèdia Gran Larús Català. És una tasca que ens aplegà des de força abans de 1990, en què aparegué el primer volum, fins al 1993. Per tant, durant els gairebé 5 anys de companyonia, vaig poder copsar, a més del criteri personalíssim sobre la normativa del català, també n'ha fet esment el president, al marge que hi estigués o no d'acord, de vegades discrepàvem, la importància que tenia, vaig descobrir, en l'ànima d'edicions 62. N'era una peça capdalt. En aquesta experiència vaig descobrir l'home que fon els pensaments i els fets, coherent, lleial a si mateix i als altres. No era fàcil convèncer-lo de res que veiés diferentment, però no es dolia d'haver de rectificar. Dialogava constantment, llargament, insistentment. Jo guardo moltes cartes, alguns papers manuscrits, en què m'explicava què pensava de tal o tal ús literari i m'incitava a respondre-li amb la mateixa claredat i sinceritat amb què ho feia ell. Aquesta rellevància a Can 62 era deguda en bona part a la sensibilitat del creador, és a dir, del poeta que era, una altra faceta en què s'ha aprofundit poc. Vaig tenir l'ocasió de descobrir-la als anys 60 del segle passat,
quan en una llibreria d'Itàlia vaig trobar-hi una antologia de poesia catalana de protesta, en italià, en què no hi faltaven els versos de Francesc Vallverdú. Primerament, practicar el que es coneixia per realisme social, condicionat per la ideologia amb què calia respondre al franquisme aniquilador que patíem, i després es va deixar endur per una inspiració més complexa, més mediàtica, més transcendent. Aquest forjador de poesia tenia un ull especial a saber triar prosa i vers de qualitat. I l'esperit de creador el conduí a la recreació, que és la traducció literària. Fou un traductor de gran categoria, especialment de l'italià. Finalment, m'aturaré aquí, fou assessor lingüístic de Televisió de Catalunya. Una altra labor de qui molts no tenen prou coneixement, una labor, per cert, àrdua, perquè, com m'havia explicat ell, era molt difícil que en el món complex dels mitjans de comunicació s'acceptés, primerament, la necessitat d'una forta disciplina que reforcés la unitat de la llengua, i, segonament, les propostes d'esmenes concretes que feia a tal o tal comunicador. Francesc Vallverdú hagué de lluitar fortament, i guanyava i perdia, però sempre procurar salvar la dignitat de la llengua catalana, la riquesa dels registres, l'oportunitat de la variació de tota mena. Ho ha dit la presidenta de la secció filològica, en tot allò en què es comprometia responia sense dilacions. Tenia una tenacitat en l'acció veritablement inusual. No fallava absolutament mai i fou un treballador infatigable que no decebia. Per a ell, els compromisos eren sagrats, modèlic en aquest sentit. Doncs bé, la secció filològica ha volgut que cap de les facetes en què intervingué restés fora de la reflexió entorn de l'obra ingent de Francesc Vallverdú. Per això hem sol·licitat especialistes dels àmbits distints a què m'he referit que acceptessin de parlar-nos-en. La sociolingüística és comprensible que s'endugui la major atenció, però hem volgut que s'analitzi des de punt de vista ben diferenciats, ja que Francesc Vallverdú l'ha tractat també des de perspectives variades. Els professors George Kremnitz, Joan Argenter, Emili Boix i Miquel Àngel Pradilla en seran els encarregats. Respecte a la relació amb els mitjans de comunicació, Josep Gifreu ha acceptat de fer-nos-en una aproximació. Respecte a l'àmbit de la normativització que té a veure, doncs, per tant, també en la seva tasca Edició 62 i Televisió de Catalunya, ens en parlarà Mila Segarra. Del vessant de traductor, l'anàlisi anirà a càrrec d'un expert en la matèria, Joaquim Mallafré. I del Vallverdú poeta ens en parlarà un poeta, Josep Piera. La secció filològica ha volgut lligar directament a l'homenatge la qui fou esposa de Francesc Vallverdú, la Carme. Li vam demanar no solament que ens volgués acompanyar en aquest acte entre científic, solemne i sobretot amical, sinó també que ens hi adrecés unes paraules. Ella en farà la cloenda. Acceptar amb la màxima generositat, ens va recordar el mateix Francesc Vallverdú. Li ho agraïm ben sincerament, però que sàpiga que la sol·licitud no l'hem feta solament per cortesia, sinó perquè la considerem en certa manera com una col·lega més de la secció, ja que ens ha acompanyat moltíssimes vegades, pràcticament en totes les sessions que hem fet fora de Barcelona. I fins i tot hi ha desenvolupat una feina voluntària de reportera fotogràfica que ens ha deixat, poca broma, una bona memòria d'aquestes passejades arreu dels països catalans. Carme, gràcies, moltíssimes gràcies. Gràcies també a tots els ponents,
si m'ho permeteu, els ponents, especialment el professor Kremnitz, perquè ve de molt lluny, i gràcies també a tots els presents perquè heu volgut assistir en aquesta jornada. Bé, ara és el torn de Georg Kremnitz. Per a mi és un honor i un plaer poder-lo presentar. És un occitanista, un catalanista, és un romanista en majúscules que ha contribuït extraordinàriament a la visibilització de la llengua catalana i de la seva cultura en el món germànic en general. No? Amb ell hem tingut una relació que va anar de vegades de bracet del mateix Francesc Vallverdú, on vam assistir a Viena a diverses jornades i congressos. És una persona d'una afabilitat extraordinària, d'una saviesa infinita. Professor de la Universitat de Viena i membre corresponent de l'Institut d'Estudis Catalans. Georg, tens la paraula. Benvolguda família Vallverdú, senyores i senyors. La tasca que em van confiar els organitzadors d'aquest acte no és fàcil. Parlar a la vegada de la persona de Francesc Vallverdú i de la sociolingüística catalana, però sobretot fer-ho a través de les meves impressions subjectives. El perill més gran és que aquestes prenen massa importància. Espero evitar aquest escull. És clar que parlaré sobretot del sociolingüista, tot i que sigui conscient de la trajectòria de Francesc Vallverdú en altres parts de la saviesa. D'altra banda, la nostra relació comença 47 anys enrere, ja fa molt temps. La primera vegada que el vaig trobar va ser per Pasqua a Florida l'any 68, quan vaig fer amb algunes companyes d'estudis des de Montpellier, on jo estudiava en aquell moment, un viatge cap a Catalunya i Andorra, i Robert Lafont, el nostre professor comú, ens va aconsellar de contactar-lo i fer-ho va resultar fàcil. Recordo un home jove, el tenia llavors 32 anys, una mica com en la foto que veiem fa un moment, amb cabells molt negres i d'una gran vivacitat. Sabíem sobretot que era poeta, amic de Lafont, i que treballava en una editorial catalana, per a nosaltres estrangers una cosa curiosa. Jo llavors entenia encara amb dificultat la llengua, el meu català era passiu i sobretot dolent, i ell parlava amb tanta rapidesa que bona part de les seves idees m'escapaven. Ell, més tard, no se ne recordava d'aquest primer encontre. És normal, jo acompanyava les col·legues i servia sobretot de conductor, no sabia dir quasi res en català, era a l'ombra del grup. Llavors era el moment de la publicació de L'escriptor català i el problema de la llengua, llibre que em deixaria una impressió duradora. Durant la nostra estada em vaig procurar el llibre, de fet aquest va ser el primer llibre científic en català que vaig llegir. Continuo pensant que és un llibre molt important, un llibre amb el qual l'autor obria el camí cap a una nova reflexió sobre la relació entre escriptor i llengua utilitzada, sobretot respecte a altres publicacions en llengües amb més parlants i lectors més tardives. Haig de dir que les seves idees han sempre estat presents quan he treballat sobre la qüestió de la tria de la llengua d'escriptura per part dels autors. Però el que el 68 encara no sabia era que aquell era el moment, més o menys, del naixement de la sociolingüística catalana que en pocs anys tindria una importància real en el si d'aquesta disciplina, globalment encara relativament recent. Avui tinc la impressió que es va nodrir sobretot de tres fonts. La primera, des del punt de vista històric,
seria l'enquesta d'Antoni Maria Badia i Margarit sobre la llengua dels barcelonins, el primer volum del qual fou publicat el 69, però els treballs preparatius havien començat, com diu el mateix Badia, el 62, quan tornava dels Estats Units. La segona font seria el vessant valencià amb els treballs, sobretot teòrics i, en un cert sentit, especulatius de Racil i de Nignoles, pocs anys més tard. El llibre, petit en dimensió, però d'una gran importància per això que més tard s'anomenaria sociolingüística perifèrica, d'aquest últim conflicte lingüístic valencià es va publicar el mateix any 69. La tercera font de la sociolingüística inicial catalana, penso jo, és l'obra de Francesc Vallverdú amb el llibre ja evocat, però també amb el títol Dues llengües, dues funcions, de 70, El fet lingüístic com a fet social, de 73. Acostat de les seves immenses lectures i profuns coneixements, Vallverdú aportava una consciència social aguda que tenia en compte la integració del conjunt d'habitants de Catalunya a la comunitat, a la comunitat de parla i de cultura. Quan el grup català de sociolingüística es creà formalment a la Universitat d'Estiu de Prada l'estiu de 73, a fi de poder participar al Congrés Mundial de Sociologia de Toronto, Vallverdú era naturalment un dels membres fundadors, tot i que no pogué participar-hi perquè la dictadura, a causa del seu engatjament polític, no li va permetre viatjar. Aquell moment en el qual nosaltres, joves lingüistes forasters, amb preocupacions socials i, doncs, amb interessos per la sociolingüística, que començava a guanyar importància i, cal dir-ho, especialment interessats per una sociolingüística engatjada, començàvem a llegir amb molta il·lusió els textos que ens arribaven dels països catalans. Vallverdú ens interessava particularment perquè tenia aquesta preocupació d'allò social que per a nosaltres era molt important també. Ell tenia un enfocament gairebé poètic de la llengua, amb uns raonaments sociolingüístics molt pràctics. Potser no és sorprenent que Vallverdú és l'autor català més citat dins la meva tesi de l'any 74. Una vegada mort el dictador, semblava començar una nova època. La transició, avui una mica idealitzada, perquè totes les esperances semblaven permeses. L'ordre antic es desfeia i començava un de nou que encara no existia. Coneixem totes i tots l'història dels compromisos del 77-79 i sabem que moltes de les esperances no es van realitzar. Bé, fa dos dies l'Espanya rebia una resposta a això. Per això, la situació entre catalans i espanyols és tan complicada. Però, en aquells temps, es tractava sobretot de construir una societat renovada. Vallverdú va participar d'una forma molt activa. La normalització lingüística a Catalunya del 79, aproximació crítica a la sociolingüística catalana del 80, són dos llibres en els quals l'autor expressa clarament la seva esperança d'arribar a aquesta normalització, terme que li importava tant. Cal dir que aquest terme fou creat per Lluís V. Racil i té una trajectòria molt llarga en la sociolingüística, en general en el mateix sentit que Vallverdú li va donar. D'altra banda, recordo que ell em va mostrar els primers exemples d'una sèrie il·lustrada de quaderns Recuperem la nostra història
destinada a reintroduir a la societat catalana els moments més importants de la seva història silenciats sota la dictadura. En aquest període, el juliol de 77, es celebrava a Perpinyà el Seminari Internacional de Sociolingüística. Després del Congrés de Toronto, aquest seminari proporcionava a la sociolingüística catalana la possibilitat d'una presentació pública, sobretot durant una sessió nocturna en la qual el grup va presentar algunes de les seves posicions. Hi havia Badia i Margarit, hi havia Torres, Aracil i Bernadó, sobretot. Molts dels membres del grup hi van participar. Aquelles dates coincidien amb el moment de negociacions secretes, que no eren tan secretes, entre el govern espanyol i els catalans a l'exili, sobretot amb el president Tarradellas. Una part d'aquestes negociacions es passaven a l'uny del indret del seminari. Recordo que una matinada els catalans presents van anar a salutar el president tot just arribant de Ginebra. En un cert sentit vaig veure l'acabament d'aquestes negociacions al moment de la clausura del Congrés de Cultura Catalana a finals de novembre de 77 a Barcelona, en el qual Vallverdú tenia un paper important. Durant el seminari vaig concebre la idea de fer una antologia de textos de sociolingüística catalana en alemany. Quan en vaig parlar amb Antoni Badia i Margarit, ell m'encoratjà a fer-ho i jo vaig posar fil a l'agulla. Vaig formar un nucli de traductors a Münster, on treballava en aquest moment, vaig fer la tria dels textos, vaig cercar un editor, etc. Això significava una relació constant amb els membres del grup per veure les seves reaccions a les meves idees, per rebre textos que no tenia i per completar la meva informació en general. Mai no oblidaré un dels nostres encontres, crec que va ser a la primavera del 78. L'amic Gentil Puig i Moreno m'acollia a casa seva i jo tenia una cita amb Badia, Torres i Vallverdú en un restaurant no gaire lluny de la Rambla de Barcelona. Per diverses raons, alienes a la meva voluntat, entre altres, un col·lapse a les línies de metro, vaig arribar amb 40 minuts de retard al lloc indicat. I això amb una persona com Badia i Margarit, que una vegada s'havia excusat fervorosament d'un retard de 2 minuts i mig, i jo, que sempre he tingut tant en compte la puntualitat, un vici prussià que tinc. El que menys inquiet estava era Francesc Vallverdú. Recordo amb detall aquest dinar on es va discutir molt i els hi vaig demanar textos i informacions concretes. Cada vegada quan demanava alguna cosa, Francesc Vallverdú reflexionava un instant i després deia: és factible, el tindràs aviat, o al contrari. I m'ho va enviar tot molt ràpidament. Des d'aquell dia la paraula factible forma part del meu vocabulari actiu en qualsevol llengua. La publicació del llibre i la bona acollida que el va seguir, i no només a Alemanya, va fer que les nostres relacions s'intensifiquessin. Crec que és en aquell moment quan va néixer realment la nostra amistat. D'altra, de part meva existia ja, però va venir mútua. D'altra banda, vaig anar entenent que més tard assumís les funcions de president del grup català de sociolingüística, de director de la redacció de Derivals de Sociolingüística Catalana i de moltes altres tasques amb capacitat organitzatives. Per altra banda, em sorprengué una mica que no entrés a la secció filològica de l'IEC fins al 2002. Sempre em feia molta il·lusió de treballar en algun assumpte amb ell,
perquè sabia que les coses amb ell es feien bé, els compromisos. La meva nominació a Viena el 86 va paradoxalment tancar per alguns anys el període en què podia anar a Barcelona de forma molt regular. Les tasques a casa em van ocupar tant de temps que la meva presència a Barcelona va ser molt més esporàdica al que esperava. Tot i així, vaig poder participar al segon congrés internacional de la llengua catalana, el 86, i vaig estar-hi al corrent, sobretot a través de lectures. Recordo sobretot la petita però important publicació Elocució i Ortologia Catalanes del 86. Va ser en aquest moment que vaig adonar-me que Francesc Vallverdú tenia una tasca importantíssima per tal d'assegurar una certa correcció en el llenguatge usat als mitjans de comunicació. En l'any 90 vaig publicar el meu llibre sobre multilingüisme social que va rebre una acollida bastant positiva a Alemanya. Vaig pensar que potser tindria un cert interès per als catalans. El vaig enviar en francès i la resposta va ser de seguida positiva. Pocs mesos més tard tenia el primer exemplar de la versió catalana a les meves mans. Confesso que va ser una gran alegria per a mi, encara que per un cert temps foren esporàdiques, les nostres relacions guanyaven en intensitat i cada vegada quan ens veiem, poques paraules eren suficients per a saber que estàvem d'acord sobre moltes qüestions. La situació va canviar novament quan els editors de les obres completes de Pompeu Fabra, el prematuradament mort Joan Solà i Jordi Mir, aquí present, ens varen demanar en Francesc i a mi d'escriure junts l'introducció de la part més sociolingüística del conjunt. Em sembla que va ser el 2003 o 2004. El repte era considerable. Calia parlar de sociolingüística en un període on el terme encara no existia. Doncs, sociolingüística avant la lettre. D'altra banda, la lingüística ha sempre tingut un vessant social i històric i moltes de les reflexions de Fabra avui serien clarament considerades com a sociolingüístiques. Era clar que aquest objectiu demanava una coordinació molt detallada entre nosaltres dos. Jo tenia previst de passar uns dies a Barcelona a la tardor de 2004 i en Francesc em va convidar a casa seva on vam intercanviar durant llargues estones les nostres aportacions sobre el projecte i moltes coses més. Aviat acordàvem la manera de treballar i jo em vaig posar a redactar la meva part sense esperar més. Però en Francesc, més al corrent de les coses, va trigar encara una mica a fer-ho i, de fet, tenia tota la raó. Finalment, el volum amb els textos sociolingüístics va ser el darrer publicat el maig 2013. Ell va saber treballar amb molt menys pèrdues d'energia, com en el meu cas. La col·laboració entre dos autors és sempre una cosa bastant difícil, però crec que no sols vam produir un text que responia a la demanda, sinó també aquest treball en comú ens va produir moments molt agradables. De la perspectiva d'avui, em plau especialment que en Francesc hagi vist el volum definitiu i que, plegats, poguéssim fer un treball tan satisfactori. Bé, passaré una mica més ràpidament sobre el treball en comú per la segona jornada de l'Associació d'Amics del professor Antoni Maria Badia i Margarit, sota el títol Cap a on va la sociolingüística, i
altres coses més que on ell em demanava col·laboració, però la col·laboració no era unilateral. Francesc Vallverdú va participar en textos importants als volums que els meus col·laboradors em van dedicar en diverses etapes biogràfiques. Va venir a Viena per al col·loqui sobre el discurs sociolingüístic actual, català i occità, celebrat a inicis del juny de 2005, i va repetir la seva presència al 22è col·loqui germano-català que tingué lloc també a Viena el setembre de 2010, la part sociolingüística amb el tema el concepte de països catalans. Sempre impressionava per la claredat de la seva argumentació i de les seves posicions, ja el vam entendre alguna vegada avui, els productes de les seves reflexions mereixen, sobretot avui, una lectura atenta i renovada. Un moment particular de la nostra relació va ser quan la Fundació Congrés de Cultura Catalana, el president de la qual era en Francesc des del 2003, el govern d'Andorra i la Fundació Ramon Llull em van atorgar el 22è Premi Internacional Ramon Llull 2002 a Andorra. Junts vam fer el viatge d'anada i tornada des de Barcelona i aquests dies que vam passar junts vam parlar molt, sobretot sobre la situació de Catalunya. Abans li havia enviat el text de la meva conferència de Cluenda del 23è col·loqui germano-català que es va celebrar a Berlín i a Leipzig i ell em va enviar la seva meditació perplexa d'un sobiranista moderat datat de l'1 de novembre de 2012. Un text que mostra perfectament la complexitat i la pluralitat de factors que entraven en les seves consideracions. Vam discutir llargament sobre les nostres posicions respectives i la impressió que em queda fou la d'una preocupació social constant. Ell no pensava en termes d'independència o d'autonomia, sinó en les possibilitats de coexistència de grups diferents, una lliçó que Europa tindria d'aprendre aviat. Pensava en la gent que lluita per la seva existència, lluita especialment aferrissada des de la crisi de 2008. Quan l'Universitat Oberta de Catalunya, el maig de 2014, em va demanar una contribució per la celebració dels 15 anys de la Càtedra de Català, les seves reflexions fonamentaren una part important, encara de forma subterrània, ara un noto, en l'elaboració de la concepció que vaig presentar. El 17 d'octubre de 2013, els organitzadors del Congrés de l'Associació Internacional d'Etudes Occitana, previst pel mes de juny de 2014 a Lleida, em van convidar a participar a una presentació del Congrés a la Generalitat representada pel conseller de Cultura. Vaig fer el viatge i vaig escriure a en Francesc per dir-li que seria tal dia, que hi seria tal dia i que em faria il·lusió de veure'l. Tenia problemes, ell tenia problemes amb altres compromisos que ja havia acceptat, però finalment ho vam poder arreglar per a sopar junts. Va ser un moment d'intercanvi intel·lectual i també personal molt intens. Ell trobava en bona salut. Mai no hauria pensat que seria la darrera vegada que ens trobaríem. 4 dies més tard em va enviar un exemplar del seu llibre Apunts i contrapunts sociolingüístics amb una dedicatòria molt cordial i molt profunda.
Em sembla, per terminar, que la sociolingüística catalana dels anys 60 i 70 va ser un fenomen molt particular que unia elements que avui no sempre van junts. Una pràctica científica rigorosa, lectures àmplies, innovacions importants. Sense ella, la sociolingüística perifèrica hauria tingut d'inventar-se d'una manera diferent. Tots aquests elements anaven junts amb un compromís cívic que és molt difícil de retrobar dins les activitats científiques d'avui, almenys en molts països. La privatització creixent de bona part de la recerca científica és una de les raons importants, l'inseguretat existencial, sobretot dels joves investigadors, una altra. Potser caldria investigar les condicions actuals de la investigació. Caldria investigar les condicions actuals de la investigació científica, però de manera, jo diria, partisana, més o menys clandestina, perquè avui caldria refundar una ciència crítica en el veritable sentit de la paraula. Francesc Vallverdú va contribuir a fer entrar aquest element crític en la sociolingüística catalana i en la sociolingüística en general, i el va mantenir quan ja començava a afeblir-se en altres indrets. Va fer una lingüística social, si em puc permetre d'utilitzar el terme preferit per una part de la sociolingüística francesa, la de l'escola de Rouen, canviant-lo una mica i insistint en el contingut social de cada acte d'emancipació que la sociolingüística pot contenir. Francesc Vallverdú pensava que la sociolingüística havia de contribuir a l'alliberament de l'ésser humà i no al canvi d'un sistema opressiu per un altre. Crec que això és el nucli de les seves concepcions sociolingüístiques i crec que seria bo no oblidar aquest compromís personal seu, sigui la situació històrica que sigui. Gràcies.